de vegades genial, generalment perillós. Feia la por més terrible de totes, tot i no haver escrit mai ni una sola paraula de disconformitat. Viuré, si em vaga encar de viure, supervivent d'un cant remot. Viuré amb la cella corrugada contra les ires, contra el llot. Viuré dreçant-me com un jutge, només mirant, sense dir mot, com la paret en el seu sòtol, com una pedra en el seu clot. Déu nos deu catalans, gent de vella anomenada, la millor cosa del món, vella arrel i fresca saba. I si tara hem de sofrir, Déu nos do la nostra tara, que si ve de tant endins, farà goig un dia o l'altre. Les parets del bar original van trontollar dijous al vespre amb la discussió entre defensors i detractors de carrer. La nodrida concurrència ja era un bon símptoma. En aquest debat, que va durar 2 hores, els més grans deien van tenir una sensació de déjà vu, perquè als anys 80 també es va organitzar una càrrega contra els carnerians. Potser d'aquí 20 anys hi tornarem. I amb una mica de sort, abans s'hauran llestit l'edició de l'obra completa del mestre i podrem tenir carner més a l'abast. No sigui que entre tanta discussió de si és un príncep o un mediocre, acabem per descobrir que és un gran desconegut. Que mos queda, diria que del noucentisme és la pregunta important per la selectivitat i a lo millor la pregunta amb més pes, ja que Carner és un dels autors que sí que entren, que tenen molt de presència a la literatura catalana i de fet se considera un dels poetes, dels grans poetes de la literatura catalana del segle XX. Però, a banda de res, explicar una mica el tema de la poesia. És vera que la poesia va ser el gènere més important del noucentisme, la novel·la és la gran oblidada, de fet la novel·la i el teatre són importants amb en Rossinyol i amb en Víctor Català en el modernisme, nosaltres ho vàrem veure, i amb l'assaig, que tenien de representant el glossari de Nors, són els gèneres més importants. Per què la novel·la i el teatre són marginats? Perquè no tenen aquest to arbitrari, classicista, civilista o racionalista que els noucentistes el que fan era difondre a través del seu ideari, ja ho hem dit. Per tant, la poesia com a gènere bàsic, ja ho veus, molt important, la perfecció formal, la llengua molt culta, l'artifici, aquesta sintaxi complicada, un model pernicià i simbolista. Vosaltres coneixeu el model aquest de l'imatge, el símbol, la dificultat per llegir i sobretot la serenitat clàssica, els models medievals i clàssics que faran que l'estètica sigui, com hem dit, una consigna d'ordre, una perspectiva dient. La poesia no ha de ser una cosa arrelada, ha de ser una cosa que marqui certa distància i haguem de contemplar en certa perspectiva i, sobretot, aquesta idea de respecte. I aquí tenim el nostre personatge més important, que és en Josep Carner, que el tenim ja de major, que saluda en una tornada en avió, i en Carner és un improdigi, bàsicament. En 2 anys comença a escriure, ell tindrà aquest pseudònim meravellós que és el príncep dels poetes, perquè és un nen que ja escrivia des de petit, tot d'una se posa a col·laborar en revistes i ja guanya a Joc Florals l'any 1899. Tot d'una comença a ser assidu també a la Veu de Catalunya, ja veus que és una de les revistes on publicaran molt d'autors i finalment serà director de la revista. És un dels punts neuràlgics d'aquest moviment noucentista, però també tindrà interès per altres moviments, no serà únicament un autor noucentista, ja ho veurem. Carner va ser un d'aquests exiliats i a Catalunya no va tornar, però sí que després d'estar a Mèxic molt de temps se'n va anar a Bèlgica. A Bèlgica escriu les obres de maduresa i una de les més denses i importants. Sobre com la podem dividir per fer-ho molt ràpidament, aquí m'he apuntat un parell d'obres que destaquen, de fet obres bastant importants: el llibre dels poetes, els fruits saborosos, la paraula en el dent, que és meravellosa, on té un pròleg on defensa l'equilibri entre
el poeta i la poesia, entre aquesta discussió que teníem durant el modernisme de si el poeta se fa o neix, ell pensa que hi ha un equilibri entre el que vol dir el poeta i com ho ha de dir. Per tant, de qualque manera, en Carné defensa aquesta mesura perfecta de fer literatura. Naví, que és un relat, és un poema argumental, narratiu, on s'explica, on se relabora el mite d'en Jonàs. Naví és preciós, jo vos ho recomano. De fet, vos deixaré una lectura que fa Narcís Comadira per si la voleu escoltar, i Arbres, que és de l'etapa de Besa. Fixeu-vos, però en vez de dir etapa de Bes, el que dèiem és etapa d'iniciació, etapa noucentista, i aquí tenim un error que a la tercera és etapa intimista, ho corregim. Anem a explicar una mica les etapes. L'etapa d'iniciació, simplement recordar que és una etapa d'aprenentatge, prova diferents estils. Aquí teniu el llibre, que és el llibre dels poetes, és un dels representants d'aquesta etapa. La segona etapa és l'etapa plenament noucentista, on està totalment ficat dins el moviment i en l'ideari estètic, sobretot, on destaquen els fruits saborosos, el segon llibre de sonets, i aquí sí que té influència, que m'agradaria destacar, d'autors com Alcover i Costa. De qualque manera, a La paraula en el vent i a una altra obra com pot ser Auques i ventalls, hi ha una influència destacable de l'escola mallorquina, que veurem seguidament. Finalment, el fruit saborós ara els explicarem a part, i la darrera que té, que és el que està aquí equivocat, és l'etapa intimista d'en Carné, on escriu El cor quiet i Naví, una etapa molt íntima i molt sincera. Déu d'altre cop el bat exaltat, la presa del petit en divinitat, l'ocell en els aires, el peix en el rodol marí, la gran vastedat que com la del cel no podríeu saber mesurar ni tenir. On escriu una obra com Naví, aquest relat bíblic, aquesta etapa de reflexió, aquest cant a la terra. I per acabar podríem dir que té una etapa de poesia pura. Podem xerrar de poesia pura quan xerram d'en Carné, perquè assimila tota la poesia nova, però té influència del simbolisme. On hem de destacar Arbres i el llibre Poesia. Per tant, en Carné no és un autor que comenci escrivint, provant i quedi en un estil definit, sinó que va anar evolucionant, cada vegada anar a fer més. I com a nin prodigi que era, va ser el príncep dels poetes, un autor que va ser capaç d'acostar-se a gent com en Verdaguer i en Riba, de la mateixa manera, i crear el seu propi llegat. Per tant, és meravellós, és aquest príncep dels poetes que, mos agradi més o manco, té un pes brutal dins la literatura catalana. Aquella vida benigna i assenyada, baixa de mica en mica l'escalada, jardí, Els fruits saborosos, aquí l'han dividit molt ràpidament en pautes. Fruits saborosos representen les etapes vitals. Són 18 poemes que van des que va néixer des del naixement de les persones fins a la mort i a l'acceptació del part del temps. Destaquen hi ha una part d'aquesta civilitat, d'aquesta serenitat noucentista que representen aquests fruits saborosos. És el gaudir de la vida, aquest beatus ille, no? La felicitat, la bellesa, la plenitud de viure, i les diverses etapes de la vida estan representades a través de fruites. Els fruits els hem de provar, perquè el goig de viure hem de viure simplement per fet de viure i viure bé. Quines el tempus fugit, aquest pas del temps, està acceptat. Per tant, igual que s'accepta el part de la vida, s'accepta la mort, l'innocència i aquesta visió idíl·lica. Finalment, cada poema representa una etapa de la vida, un fruit com a símbol d'aquesta etapa. I és vera que moltes vegades trobareu, si llegiu qualcun dels poemes, que molts tenen nom de criatures i noms molt clàssics, apareixen molt de personatges que vos sonaran en noms, però no tenen un sentit mitològic.
i amb això podríem acabar en carnet i acabaríem finalment tot el que seria el tema de noucentisme per la selectivitat. Així que res, espero que us hagi servit el vídeo, ens veiem en el pròxim i ens trobam a l'escola mallorquina. A l'idea s'ha fet vella, l'amor és veller, més menuts i blancs, s'està sempre a la vora.